La rítmica és un esport d'elegància, fortalesa i elasticitat. La rítmica és un esport que conté elements externs com la pilota, la cinta, la corda, les masses, anomenats aparells. I com a tots els esports, darrere la pràctica hi ha la teoria. I aquí és on entren en joc les ciències. Les ciències com la física o les matemàtiques són molt presents en llançaments o tirs parabòlics, girs i equilibris. Ara bé, i on és la química, us preguntareu? Aquesta es troba en els aparells. Us ho demostraré començant per la pilota. Aquesta s'ha d'aguantar la mà sense que la gimnasta l'agafi. Per tant, el material ha de ser lleuger, moldejable i adaptable. Aquestes qualitats es poden obtenir de materials com el cautxú o el plàstic sintètic. El cautxú és un polímer elàstic extret de l'arbre en forma de llet o sàvia, també coneguda com làtex. També existeix el cautxú sintètic o en castellà polímer d'isopreno 2-metilbutadieno. El segon element és l'aro. Aquest ha de ser rígid, però a la vegada molt lleuger per facilitar llançaments i rodaments. El material més bàsic que porta aquestes característiques és el plàstic, i de tant en quant el material sintètic. Hi ha molts tipus de plàstics, però el derivat més comú en la creació dels aros és el pluriclorur de vinili, un àtom de clor entre dos de carboni. Seguidament tenim la cinta, que consta de 3 parts. La cinta, formada per una tela rígida i porosa, la qual permet que la cinta es mantingui més fàcilment a l'aire. La connexió, que està formada al 100% de titani per a més seguretat perquè ha de ser molt resistent. El titani és un element químic Ti i és tan resistent com l'acer. I finalment tenim la vareta o estilete, que ha de ser molt lleugera per facilitar el moviment de la cinta, però molt resistent, forta i robusta. Per a aquesta s'utilitza un material, bambú, plàstic o fibra de vidre. El segon element és la corda. Aquesta ha de ser fina i lleugera perquè permeti a la gimnasta recollir la corda, realitzar escapades i rebots. També ha de ser un material poc rugós perquè aquesta llisqui bé. No es pot deformar i el seu material ha de ser molt flexible. El material perfecte per a aquest element és el nylon. El nylon o poliamida és una fibra elàstica que gràcies al procés d'extrusió i filat al que està sotmès augmenta la seva cristal·linitat i resistència a la tracció. L'últim aparell que avaluarem seran les masses, que consten de 2 peces. Entre elles s'han d'enganxar pel cap, per tant el material serà flexible i moldejable. La seva textura ha de ser llisa per permetre millor els deslliçaments. Aquests requisits els compleixen els termoplàstics, plàstics i el cautxú. Però la química de la rítmica no s'acaba aquí. El tapís és un altre factor extern que afecta molt l'exercici d'una gimnasta. El més important és la fibra utilitzada. Les dues fibres possibles, a part del polièster, són la poliamida i el polipropileno. Per les seves característiques, la poliamida